Gràcies als diputats i diputades. Gràcies als expresidents del Parlament. Gràcies al president de la Generalitat, al vicepresident, als membres del govern. Gràcies, alcaldes i alcaldesses, regidores i regidors. Gràcies, senadors. Gràcies també a les entitats. Gràcies també als sindicats. I sobretot gràcies, moltíssimes gràcies als ciutadans i ciutadanes d'aquest país. Gràcies a vosaltres, a la gent que mai no falleu. També vull fer un agraïment i una crida a la vegada a tots aquells líders i diputats d'arreu d'Europa que estan alertant de la greu deriva judicialitzadora que s'està produint a l'Estat espanyol. Un agraïment per no restar impassibles als atacs antidemocràtics que es produeixen en ple segle XXI a Europa. I una crida a continuar amatents al que succeeixi. Emprenc aquestes mostres de suport com una defensa clara i explícita del Parlament, aquesta institució que representa a tots els catalans i catalanes. Perquè el que està en joc actualment és la democràcia, no el futur polític d'una persona o d'una altra. Avui no s'ataca només a la presidència del Parlament, s'ataca a aquesta institució i a la seva essència, al debat i la paraula. Perquè el que ha passat avui és inconcebible en un estat realment democràtic. Mai no hauria d'haver succeït. No perquè ens creguem que estem per sobre de la llei, sinó perquè en cap país realment democràtic es pot perseguir per la via penal el debat de les idees, per permetre un debat parlamentari on tothom, absolutament tothom, fos quina fos la seva posició, es va poder expressar, com no pot ser de cap altra manera. Quin és el lloc on els representants polítics de Catalunya han de poder parlar de tot allò que afecti els ciutadans i ciutadanes, si no és en el Parlament, la seu de la sobirania popular? Sempre he dit que defensaré allà on faci falta, que vaig actuar correctament, correctament en exercici de les meves funcions com a presidenta del Parlament. I això és el que he fet avui. He explicat fil per randa totes les meves actuacions, perquè no m'haig d'amagar de res. I he deixat una cosa molt clara. Cap tribunal pot impedir que en el Parlament es debati sobre la independència de Catalunya i sobre tot allò que interessa els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. He explicat que vaig actuar d'acord a les meves funcions com a presidenta del Parlament, en defensa de la llibertat d'expressió, perquè el Parlament s'hi ha de poder parlar absolutament de tot, i especialment d'allò que més interessa a la ciutadania. De fet, no només la meva actuació va ser legal, sinó que haver actuat d'una manera diferent hauria comportat incomplir el reglament i vulnerar de manera irremeiable la llibertat d'expressió i el dret d'iniciativa dels diputats i diputades. Perquè l'Estat, incapaç d'afrontar políticament els conflictes polítics, utilitza els tribunals per intentar impedir els debats. El poder executiu utilitza el poder judicial per coartar el dret a debatre d'un Parlament democràtic. Tan simple i tan greu com això. Aquesta vulneració de la separació de poders, que els darrers anys consistia en suspendre i anul·lar lleis i resolucions aprovades, ha fet un pas més. Ara es pretén dictar del que es pot i del que no es pot parlar en un Parlament. I no només això, pretenen que sigui el propi Parlament el que s'autocensuri, i això no passarà.
Avui he deixat clar que cap tribunal pot demanar ni a la mesa ni a la presidència del Parlament que actuen com a òrgans censors del debat parlamentari. El dia que el Parlament accepti que hi ha temes sobre els que es pot parlar i d'altres sobre els quals no es pot parlar, haurem perdut. La democràcia haurà perdut. Si obrim la porta a la censura, ja no la podrem tancar i això no permetrem que passi. I aquella gent que pretén que el Parlament deixi de fer la funció que li correspon i deixi de parlar d'aquells temes que el molestin, han de saber que sempre, sempre, els debats del carrer entraran en aquesta cambra. Perquè és la nostra responsabilitat com a representants de la ciutadania que sigui així. Actuaria exactament de la mateixa manera que vaig fer. Continuarem defensant la sobirania del Parlament per garantir-ne la pluralitat i la seva riquesa. Ens mantindrem ferms en la defensa de la democràcia, de la llibertat d'expressió, perquè és l'hora de la política, no dels tribunals.